El principal repte que té el país en el marc dels Quality Rights és transformar tant la cultura que hi ha per part dels professionals sanitaris, jurídics, que d'una forma o d'una altra tracten amb les persones amb problemes de salut mental, així com també els propis serveis de salut mental. Hem de posar en relleu que hem deixat enrere, o hauríem d'haver deixat enrere ja, el model mèdic de la discapacitat i apostar decididament per un model social i basat en els drets humans de la discapacitat i sobretot per un model d'atenció sanitària basada en la comunitat. Per això, evidentment, cal formació, però també recursos. I en aquest sentit, els Quality Rights ens ofereixen aquesta formació, però ara també depèn de tots els actors implicats que hi hagi el finançament i els recursos necessaris per tal que aquest model, el model basat en els drets humans, pugui dur-se a terme sense que hi hagi cap tipus de problema. A nivell legal hi ha hagut una modificació molt important de la legislació civil, tant a nivell espanyol com català, però aquest canvi de legislació, que el que afavoreix és al final l'exercici de la capacitat jurídica de les persones amb discapacitat, és també que sigui compatible amb altres legislacions com la legislació sanitària, que a dia d'avui segueix fomentant el consentiment per substitució. Encara té cobertura legal el consentiment per substitució. D'aquesta forma conviuen legislacions que són contradictòries. És veritat que al nostre país encara queda molt a fer i a millorar en quant a la xarxa sociosanitària de la salut mental. Però aquest document, aquesta eina del Quality Rights de l'OMS, podrà ser molt necessari per aconseguir aquest canvi de paradigma tant a nivell nacional com internacional. Però es vulneren els nostres drets i ja n'hi ha prou que en els centres hospitalaris psiquiàtrics abusin de l'ús de les contencions mecàniques. No pot ser que això es contempli com una teràpia per al pacient per protegir-lo. No. Això realment és indignant i traumatitzant. No podem continuar per aquest camí. Això implica que necessitem més recursos, més ràtios de professionals i més formació. Per altra banda, no podem continuar amb una sobremedicació en molts centres on no hi ha una informació al pacient, perquè sempre nosaltres tenim la capacitat de decisió, contemplar la nostra recuperació d'una manera més holística. Per tant, hi ha dades que ens indiquen que encara es vulneren els nostres drets. Per exemple, només tenim un 17% de persones que amb una discapacitat psicosocial tenen avui dia treball. Aquest indicador l'hem de poder canviar de mica en mica. Per tant, en aquest aspecte i en molts altres, per millorar hem de treballar tots junts i fer possible que hi hagi aquest canvi.